sabi que en so vostre existís la diferència entre l'institut i el liceu. El liceu és més gran, no, o el liceu és més anau, en la darrera etapa, així no existís la diferència. Il y a un tête lycée, il y a 6 ans, 5, je ne sais pas comment c'est dit. 5 ans. Après, donc, il y a le lycée, segundo, primero et terminado, il y a 13 ans, davant de préparer le bachillerato. C'est la tonalité que arriveu, En això, què buscau? Buscau llegir o parlar correctament. Ja diré, utilitzar tots els signes que avem en la llengua, entre que el missatge sigui correcte. Igual, utilitzam aquests signes que, combinats de manera correcta, entre nosaltres han un significat. Aquests fonemes són signes que utilitzam. Ara, aquests fonemes, els signes de puntuació, la coma, la virgula, el punt de seguit, els dos punts, el punt de coma, són altres signes que no són fonemes perquè no se poden pronunciar, més que les avui en la llengua que ens ajuden a llegir. Doncs, utilitzar aquests signes és imprescindible que el missatge sigui correcte. S'ha respectat en la llei que ha llegit enguany, en la segona llei de l'any, per població que hi ha en cada una d'aquestes circumscripcions, que el Consell General d'Aran hagi 13 consellers. 13. I a la vez, a Quatelocs li pertoquen 3 consellers, a la Eivissa 1, a Marcatusa 1, a Castiero, de la capitalitat de Lleida, ell al més gent hi ha 4, a Arties de Garòs 2 i a la part nauta de Pujol 2 més. Acro dan 13 consellers. Perquè la gent que podia pas de viatges desplaçar-se pas d'una vall d'una balea i altra. De viatges hi havia tanta neu que podien pas pujar-se, podien pas caminar d'un poble, d'un vilatge a l'altre. En 2009 muntarem la hormatgeria. Nosaltres, com a professionals, hem professionals de l'esquí, hem professors d'esquí a nau en Baqueira, i decidirem muntar la hormatgeria per diversificar el que és la primavera i la tardor. Donc, que treballem en l'hivern, després primavera i tardor no hem arrenc. La meva gran mare havia hormatges en casa, però jo no en sabia cap. Això és el blu d'Auvergne, que vosaltres coneixeu. Ell hormatge tot de l'ell de vaca. Nosaltres vam acercar a l'ell al costat a Valentine, en Comenge, Valentine, Morrejó, hi ha dues granges aquí, a la veig la pugi, és que l'ell crua, l'ell que no pasteuritzi la l'ell. I aquest hormatge ara ja serà a la venda perquè poc temps que l'he, i a poc vam definint el que era la línia de treball de la hormatgeria.
edifici de l'antiga catedral, la Sarabella, les restes del castell del rei i aquesta immensa fortificació militar que va substituir el que en el seu moment havia estat un barri gòtic. Vam veure tres caus, vam veure la maigria, que es dit al Palau de la Paris, i ràpidament dues creus. Donc, il va de l'estilo gothique catalan, donc es un estilo austero, et il passe au sentiment religieux, donc représente le primer de la bourgeoisie. Estiguin amb la Universitat Catalana, que està fent més per l'occità. I particularment, a més, la Facultat de Lletres, que està per desplegar, i també el Miquel Puello i l'Aitor, que són els responsables del tema d'occità a la Universitat. A l'Aubernat, a cadascun, específicament, sus el cadascun, trobem matèries específiques, per exemple, d'aranès, que com el vostre comengès, i són els parlants. Que d'amor no acaba tot, per més que anem. Sembla que jamés tornem. Vull amagar era mi essència de Déu i de diable, que jamés venguen a cercar-me. Nella Barcellona romano, che era il petito colonio, e la grande villa, che era Tarragó. Che è Tarragó? Tarragona, che era la capitale della provincia. Són tantes antaumes que ja den els plagants d'aquesta carcavent jurat esa red cor en la mia gorja la burtes que en silenci se tornaren en la mia gorja la burtes que no podrem pregar recuerda mi asa recuerda mi asa recuerda mi asa quan morena batalla recuerda mi asa cuando me penso en vayan lueñas mías andrés recuerda mi asa quan caiga en un medio o en un desvella recuerda mi asa amasiràs a gasdolú d'este mortal que d'ambra no està marxant l'oc de deixar ho et rampligan d'ego i d'autesmens que era mi energia se convertís que en a recerca activa de nou mune i que en els no estic a res si reflectis que els genis que van caminant que d'aguesar deixen poetes escribes músics pintus de il·lusió neves era virtut era gran força que plegats podem massa si perseguim que cap sang siga besada en pan que la mia vida siga inútil que d'un casat i moviment que si els desmesits puguen recollir els fruits d'on hem passat se m'hi repete que era terra que viure mi amor d'ungues flus més polides damunt es refugies a raïces de queriardes quedaren vida i altra gent per molt de temps recuerda mi asa recuerda mi asa recuerda mi asa quan morena batalla recuerda mi asa cuando me penso en vayan lueñas mías andrés recuerda mi asa quan caiga en